compleja y las que tienen que llegar por un mundo lleno de igualdad y respeto donde no haya. Sí, tal com dius, hem celebrat el 8 de març aquí a la plaça de la Vila, al matí amb la participació d'instituts i escoles de la nostra ciutat, amb missatges coeducatius per reivindicar aquesta igualtat. També les dones del Fil del Raval, que representen la interculturalitat a Santa Coloma de Gramenet i el seu compromís per construir igualtat i ciutadania. Per la tarda hem seguit amb un castell per la igualtat, de la mà de la Colla de Laietans, de la participació de les dones al grup de teatre en veu de dona. Hem seguit també celebrant el 8 de març, escoltant les dones que tant pel matí com per la tarda han llegit el manifest de la igualtat, que és un manifest que neix al consens i que reivindica precisament aquesta igualtat a la nostra ciutat. Tot això és possible gràcies a la participació d'un gran nombre de persones que s'hi han sumat al projecte Belaciba per fer possible aquesta coeducació, per treballar per la igualtat també en el món laboral i en l'àmbit de l'ocupació, i continuem reivindicant i defensant els drets de les dones. I hem acabat amb una performance molt divertida de les dones a l'Espai Banús, que amb la veu de la Rigoberta Bandini ens ha demostrat la importància de la sororitat i de la lluita d'homes i dones per aconseguir una igualtat i un món millor.